Thank you.
assassins! Assassins! Un jove militant antifranquista de 30 anys fou detingut i salvatgement torturat al quarter de la Guàrdia Civil de Reus, on en el decurs dels interrogatoris fou obligat a ingerir un líquid corrosiu. La nit del 17 de setembre, després d'una llarga i terrible agonia, va morir sol a l'Hospital de Sant Joan. La Guàrdia Civil va impedir que la seva mare, família, el pogués visitar. I poc després, fou enterrat d'amagat al cementiri de la ciutat. Aquest jove era Cipriano Martos Jiménez, una de les víctimes de la dictadura franquista injustament oblidades i que cal reivindicar i exalten obertament el general Francisco Franco i la dictadura feixista són més visibles que mai. Qui era Cipriano Martos? Nascut a Huet Ortajar, un municipi de Granada, Andalusia, i d'orígens jornalers molt humils, Cipriano fou un més dels milers de treballadors i treballadores d'arreu de la península que, fugint de la misèria més extrema, van haver d'emigrar als països catalans per cercar una vida més digna i un futur millor. A Catalunya, lluny de la seva família, Martos es va obrir camí a poc a poc i va treballar de jornaler, de miner, al tèxtil i de paleta. Més enllà, el jove Cipriano es va sumar a la lluita obrera i popular que reivindicava els drets de la classe treballadora, però també les llibertats, una república popular i federal, i l'enderrocament de la dictadura feixista del capitalisme. I ho va fer ingressant a les files del Partit Comunista d'Espanya, una organització que era el pal de paller de la plataforma de combat antifeixista més àmplia anomenada FRAP, Frente Revolucionario y Antifascista Patriótico, que en aquells anys va lluitar obertament i per tots els mitjans contra el règim franquista. Aquí cal recordar que en els darrers 5 afusellaments per la dictadura franquista, el 27 de setembre de 1975, al costat de John Paredes Chiqui i Ángel Otaegui de ETA, foren executats 3 membres del FRAP, José Humberto Baena, José Luis Sánchez i Ramón García. I fou l'activitat clandestina de Martos, a les files del Partit Comunista, Marxista-Leninista i el FRAP, fent tasques d'agitació i propaganda a Reus i comarca, que el va dur al quarter de la Guàrdia Civil i a una terrible mort. En poques paraules, el triple compromís antifeixista, republicà i socialista de Cipriano Martos a favor de les llibertats col·lectives i personals el van convertir en una víctima de la dictadura, i això no ho hem d'oblidar mai. Ben al contrari, en l'actual context de vulneració dels drets humans i de les llibertats i de ressorgiment, si hi havien marxat mai, del feixisme i de l'espanyolisme més excloent, però també de creixement de la consciència republicana, hem de reivindicar sense por i tantes vegades com calgui, com a acte de justícia històrica i democràtica, la figura de Martos al costat de la de Salvador i Puig Antic, la de Guillem Agulló i la de totes les víctimes del feixisme. Cipriano Martos ha esdevingut un símbol de dignitat i lluita antifeixistes, que en recorda el veritable rostre dictatorial i autoritari del règim franquista, tots i els intents per blanquejar-lo, i la gran fal·làcia i parany amb el seu pacte de silenci que van representar la mal anomenada transició democràtica i l'establiment del règim monàrquic del 78. Cipriano Martos, ni oblit ni perdó. Som república, som antifeixistes. Símbols franquistes dels nostres!
de vida propia. Per aquí. Para pintar aún más roja la bandera.